Me llamo Edu, soy de Vitoria y he venido andando por todos los Pirineos haciendo la ruta del GR11. Salí el 21 de mayo y llegué ayer a Port de la Selva, me di un baño allí en el Mediterráneo, salí del Cantábrico y llegué al Mediterráneo y hoy llego a Barcelona y me he reunido con el presidente de CES Atlantic, Francesc Rubiralta, esta mañana. He estado 3 horas hablando con él y luego han entrado mis compañeros con nosotros. La directiva de la empresa ha aplicado la nueva ley de Rajoy a su máxima totalidad, a 90 despidos, 30% de bajada de sueldo, máxima flexibilidad, máximos horarios, o sea, máximo horario de trabajo. Entonces los trabajadores se negaron a aceptar esa reforma, esa ley, y la empresa ha cerrado. Fins que aquesta reforma del mercat de treball, fins que les polítiques de retallades no es tiren enrere, doncs nosaltres continuarem mobilitzant-nos en manifestacions, no només en manifestacions. Avui mateix doncs hem estat al Parlament de Catalunya per tornar a posar de manifest la necessitat de que es consulti la ciutadania perquè pugui decidir si vol retallades o vol unes altres polítiques, o fent com hem fet la pàgina web per tal que la gent que li estan aplicant la reforma el pugui denunciar i puguem sindicalment defensar sobretot els treballadors de la petita i mitjana empresa. Aquesta és una lluita que no acabarà fins que el govern no retiri la reforma, fins que no hi hagi una derogació, fins que no s'obri un procés de negociació doncs que restauri els drets que de manera impune i sense cap raó se li ha tret a la gent. Avui podem dir clarament que aquesta reforma ha estat un fracàs. Només s'han fet que multiplicar-se per molt els expedients. Tenim una prova aquí amb els companys del grup Celsa, els companys del País Basc, com se'ls està aplicant la reforma del mercat de treball, però tenim una prova a cada cantonada. El país està que crema, els miners astúries doncs, amb una mobilització extraordinària, i Barcelona doncs, no pot quedar-se al marge de tota aquesta mobilització. Catalunya ha d'estar present en aquestes mobilitzacions perquè nosaltres aspirem a transformar i a canviar tota aquesta situació. Per això aquesta manifestació. No podem permetre que cap agressió passi sense resposta, ni a les empreses ni als carrers. Per això hem posat en marxa una iniciativa sindical unitària perquè tots els treballadors d'empreses on no hi hagi representació sindical sàpiguen que tenen en Comissions Obreres i UGT, en UGT i Comissions Obreres, una força unida, forta, que lluitarà pels seus drets a les empreses, gestionarà el conflicte amb assemblees exigint-li a l'empresari que o negocia o tindrà el conflicte a la seva empresa. Volem saber quins són els responsables d'aquesta crisi de les entitats financeres. Volem conèixer fins al final per què s'ha produït aquest robatori, finalment, als ciutadans i les ciutadanes, perquè els diners que van a les entitats financeres finalment són dels ciutadans i de les ciutadanes d'aquest país. I per això exigirem responsabilitats polítiques, però també responsabilitats judicials als que han fet aquesta malfeta.